A Menorca, la principal novetat de les proves de selectivitat d'enguany és que Educació ha cercat dos espais prou grans per tal que els alumnes puguin respectar la distància de seguretat. Per això, els exàmens es realitzen de manera simultània a dos punts de l'illa, a Ciutadella, i on ens trobem al recinte firal de Maó. Nervis i emoció són alguns dels sentiments que han experimentat avui matí els estudiants menorquins a les portes de la selectivitat. Una selectivitat atípica per l'endarreriment a fer-la i per les mesures d'higiene i seguretat obligatòries. Han accedit a les aules amb mascareta, s'han posat gel hidroalcohòlic i s'han assegut més separats de l'habitual. M'ho he preparat, sobretot des de remés, sobretot, antes no tant, perquè amb el confinament era un poc difícil, estàvem amb les classes online, però els darrers mesos sí que li he fet més canya i jo vull estudiar Antropologia Social i Cultural. He sortit d'un examen avui matí i estem millor, però bueno, sí, primeres impressions és un poc estrany. A Maó han fet la prova 228 estudiants i a Ciutadella 217 s'han examinat a la sala multifuncional del Canal Salat. Han tingut que adaptar en els distints ritmes curriculars que duen els instituts, per tant hi ha una optativitat major que altres edicions. El segon trimestre ja teníem molta feina feta, també els meus alumnes, per exemple, jo els tinc des de l'any passat, i llavors ja sabia més o manco com anaven, i l'únic que m'ha quedat ho he pogut fer online. A Ciutadella l'any passat la selectivitat es va fer a l'Institut Josep Maria Cuadrado, enguany s'ha descartat per raons d'espai.